El repositori institucional de la UOC O2 dona accés a les publicacions digitals amb accés obert, lliure i gratuït produïdes per la UOC en les activitats de recerca, docència i gestió. Inclou articles, ponències, materials didàctics, treballs finals de carrera, tesis doctorals, etc. La cerca simple és la manera més ràpida i fàcil de buscar informació en el repositori. La cerca avançada ens permet seleccionar en quin camps volem cercar, paraula clau, títol, autor, matèria, combinables amb els operadors i o no. La pantalla de resultats de cerca ens permet diverses opcions per a visualitzar i ordenar els resultats. Fent clic en qualsevol dels títols, podem veure informació del document, enviar-lo a les nostres xarxes socials, consultar-ne les estadístiques d'ús, etc. Accedim al test complet en l'enllaç Obre. Des de la pàgina d'inici, podem navegar per les col·leccions i veure el mapa estructurat jeràrquicament. I també podem llistar els índexs d'autors, títols i matèries. Per exemple, si busquem els documents de Manuel Castells, fent clic en Autors i entrem les primeres lletres del cognom i els seleccionem. Una altra opció és la cerca per àrees temàtiques. Des de la pàgina d'inici, seleccionem els temes a l'arbre desplegable de la part inferior i cerquem en tot el repositori, sense importar-nos la comunitat o el tipus de document.